El dijous, abans de la investidura, vaig dir clarament que estenia la mà al conjunt dels seus polítics per fer governable la ciutat, però que el meu govern serà i és un govern d'orientació progressista. I jo sóc un alcalde socialista, sóc un alcalde socialdemòcrata, sóc un alcalde catalanista, sóc un alcalde federalista i sóc un alcalde que defensa el marc de convivència constitucional i estatutari. I tenint en compte això, i sabent tothom a qui s'ha investit com a alcalde, jo obro la possibilitat i estenc la mà al conjunt dels grups municipals, a excepció de l'ultradreta, per arribar als millors acords en favor de Barcelona. I això inclou, d'una forma molt clara, Junts per Catalunya. He defensat públicament, abans de ser alcalde i ara com a alcalde, que el pacte per la Diputació havia de ser amb Junts per Catalunya. Perquè he defensat que un pacte que ha funcionat bé i que ha servit perquè tots els ajuntaments tinguin els recursos necessaris per fer les seves polítiques socials, esportives, econòmiques, que ha funcionat bé, que ha funcionat correctament, que ha funcionat amb lleialtat institucional, no veig per què no ha de continuar. Si no és perquè no hi ha una directiu política que crec que no ve de Barcelona, que crec que no ve de Barcelona, que diu el contrari. Barcelona necessitarà pressupostos, perquè Barcelona necessita tirar endavant projectes que tenen a veure amb les infraestructures, amb la mobilitat, amb els serveis públics, amb les escoles bressol, amb la cobertura de la ronda, amb els esdeveniments internacionals, amb les obres del Port Olímpic, amb la millora de la neteja. Tot això és pressupost. I, per tant, nosaltres, quan obrim les converses, i és l'encàrrec que té el tinent d'alcalde Valls, ho farem en tots els grups, excepte amb l'ultradreta. En fi, jo demano que raonablement s'atenguin les regles del joc democràtic i no es construeixi una teoria de la conspiració que és ridícula. Que és ridícula. S'ha votat un candidat del PSC. Jo crec que tothom sap, també els que ens han investit, que quan hi ha hagut alcalde socialista a Barcelona li ha anat bé, i aquesta vegada també a Barcelona li anirà bé amb un alcalde socialista, dialogant, disposat a fer acords amb tothom, excepte amb l'ultradreta, en favor de Barcelona. Una primera proposta que fa l'organització, diguem-ne, l'estructura de l'Ajuntament fa una primera proposta de pressupostos, i nosaltres a partir del setembre, evidentment, començarem les converses, no només pels pressupostos. Hi ha mesures que hem de plantejar necessàriament en el plenari municipal. Per mi la prioritat número 1 és l'endreça de la ciutat i la prioritat número 1 de caràcter estructural a la ciutat és afavorir l'accés a l'habitatge, sobretot pels joves i per les famílies de la classe mitja treballadora de la ciutat.